Ara obrim un torn de rèplica per un màxim de 5 minuts per cada grup. Per tant, la paraula a l'honorable Núria de Gispert per Convergència i Unió. Moltes gràcies, president. Honorable consellera, i aprofitaré també per contestar alguna cosa a la senyora Agnès Pardell perquè ha fet el torn en contra. La senyora Pardell ha dit que cap proposta alternativa hem presentat. Doncs no m'ha sentit, perquè li he dit que en política de justícia, d'administració de justícia, es podien fer moltíssimes coses i les he enumerat. Per tant, després, quan pugui, vostè demana la transcripció i veurà que i tant que hem fet propostes. El mateix que hem fet amb les mesures penals alternatives. Per tant, si avui a Catalunya hi ha tantes peticions i tantes demandes de mesures penals alternatives, és perquè l'any 1983 el Departament de Justícia va iniciar aquesta política amb la política de menors. I després ho va fer amb presons a partir del 95 perquè el Codi Penal no ho permetia. I cap comunitat autònoma, i això sí que li puc assegurar, cap comunitat autònoma havia fet una sola mesura penal alternativa. I van copiar-les a la força l'any 2001. L'any 2001, amb la llei de responsabilitat penal del menor. Inversions, endeutament del govern per més de 30.000 milions d'euros. Home, jo crec, consellera, i vostè ho ha dit, que és molt suportable en el conjunt. Potser sí que és suportable per justícia, però en el conjunt del país i en el conjunt del pressupost, després de 6 anys de tripartit, tenir 30.000 milions de deute, a mi em sembla que és totalment insuportable. Vostè diu que sempre intento instigar-la, dient que la justícia no li interessa. Miri, consellera, no és un eslògan. Si queda, millor. Perquè realment crec que vostè no té cap interès per la justícia. Potser tenia interès per la seguretat, no li nego. Teníem algunes coses, o moltes, contràries políticament. Però en seguretat se li veia interessada. En justícia, ho sento, no. Comparatives. En Madrid, jo li faig un exemple, els contenciosos. Aquí fa anys que estan demanant més jutges, no més oficines, més jutges. I es comparen amb Madrid dient que allà la litigiositat la tenen en els assumptes menors. I que aparentment tenen molts més assumptes, però que es poden liquidar en 15 dies. Aquí és al revés, tenim molta litigiositat en els assumptes complicats, però per lo vist ningú escolta i continuem amb 12.000 assumptes pendents. És un exemple de comparativa amb Madrid. Oficina judicial. Som els més avançats de tota Espanya. Escolti, miri, jo ja l'he dit abans lo de les mesures penals alternatives. Nosaltres sí que érem avançats, perquè ho vam posar en marxa el 83, però és que vostè ho posa en marxa als 5 anys, es queda tan contenta tenint 3 oficines amb la nova oficina judicial i diu, és que ningú venen a copiar, doncs és molt trist que vinguin a copiar les penes i les desgràcies que tenim a Catalunya, sincerament. Ciutat judicial, consellera. Ara hi ha molta gent que diu que millor que l'Audiència Provincial estigui separada. M'agradaria que em digués quanta gent, quantes institucions li diuen. M'agradaria saber-ho, perquè jo encara recordo l'actual president de l'Audiència Provincial dient que era el pitjor que es podia haver fet. I pregunti als col·legis d'advocats, i pregunti als procuradors, i per què no lloguen despatxos en l'oficina judicial? Perquè, escolti, han de tenir dos, han de mantenir-los, tanta eficiència i tanta eficàcia, i han de mantenir el despatx de Barcelona i posar-hi un altre a la ciutat judicial quan tenen assumptes socials a Barcelona i assumptes penals a la ciutat judicial. No m'ho digui, això. I tant. Jo crec, sincerament, que van voler treure l'empremta de Convergència i Unió, però és que, a més, una altra cosa. És que no van escoltar ningú. És que tots estaven d'acord en fer la ciutat judicial concentrada. Tots, tothom. I vostè ho sap. I per tant, no em vingui que jo dic això, no, és que ho dic jo en nom de moltíssima gent i de moltes institucions. I després no acabi dient lo de les goteres, el sostre de la Model, perquè escolti, això les hem tingut durant tota la vida i les hem anat arreglant tota la vida, fins que pugui marxar la Model, perquè és una construcció que ja està absolutament obsoleta. Per tant, escolti, nosaltres vam intentar tenir el terreny que vostè ha aconseguit a Barcelona per substituir la Model. Però sap què passa? Que cap dels alcaldes de Barcelona van voler fer-ho. I de quin color eren els alcaldes de Barcelona? Doncs el de vostè, del PSOE.
Com la ciutat judicial, no van voler donar un terreny a Barcelona. El 80% correspon a l'Hospitalet. El senyor Clos, de quin color és el senyor Clos? A qui li va interessar de veritat va ser a l'alcalde d'Hospitalet perquè li tocava el 80% a l'Hospitalet i canviava una zona que estava plena de rates i de drogates. O sigui que, escolti... I finalment, lo de la llei orgànica del Poder Judicial està absolutament equivocada, consellera. Convergència i Unió ha presentat totes les esmenes a tots els projectes de la llei orgànica del Poder Judicial per assumir totes les competències que el nou Estatut permet. Són vostès que han guardat el projecte sota el calaix perquè no hi havia ministra de Justícia que ho permetés. Són vostès els que han amagat el projecte de llei orgànica del Poder Judicial sota el calaix. I tots els ministres que ho han amagat són socialistes. Quantes vegades ha parlat vostè amb el ministre Camaño? Quantes vegades ha parlat vostè amb el ministre Bermejo? Quantes vegades va parlar amb l'anterior ministre? Jo diria que cap. Potser l'ha saludat en alguna reunió, però que cap. I no han parlat de les competències perquè no ens les volen donar, perquè ens tracten de segona. I això no havia passat mai. Per tant, vigili amb el que diu amb la llei orgànica del Poder Judicial, perquè els únics que realment han defensat, les esmenes al projecte de llei orgànica del Poder Judicial ha estat Convergència i Unió, des de l'any 80, perquè, escolti, les competències no tenen si registres... Sí, acabo. L'Estatut de Sau, sap per què no es va complir l'Estatut de Sau? Perquè l'any 81 el PSOE va presentar un recurs d'inconstitucionalitat, el PSOE, no el PP, el PSOE, i ens vam quedar sense possibilitats de tirar endavant amb les competències de l'Estatut de Sau. Per tant, abans de dir el que diu, pensi en el que no sabia. Gràcies, diputada.